El fotògraf Jordi Puig és un expert en fer retrats de paisatges. Ara ha publicat El paisatge de la Costa Brava, un llibre en què recull més de 200 fotografies, instantànies arran de mar i per racons inèdits de la Costa Brava, des de Blanes fins a Portbou. Aquesta és la proposta que tanca el Comarques d'avui. Gràcies per ser-hi i fins demà, que acabin de passar un bon dia. La Costa Brava és un espai que durant 10 mesos l'any és silenciosa, és un espai de reflexió, de passeig, i que és el que vull explicar i ensenyar amb aquest llibre. El fotògraf Jordi Puig ha passejat durant anys per aquest paisatge. És el seu escenari vital. Anys de caminar, mirar i fotografiar aquesta Costa Brava fora de temporada, que ara queda atrapada en un llibre amb més de 200 fotografies, des de Blanes a Portbou. Aquesta Costa Brava, quan parlo de que té espais verges, són gràcies a la part brava d'aquesta costa. Aquests espais rocosos que no han deixat que l'home hi hagi intervingut tan directament. La proposta del llibre és aquesta, és ensenyar per conèixer per respectar i per estimar. Puig va comprar un laboratori de fotografia a Praga i va deixar la professió de músic de flauta travessera. Ara és editor i fotògraf amb una 40ena de llibres publicats. Amb la música moltes vegades acabava de tocar i em quedava amb la sensació que ho podia haver fet millor, i vaig muntar aquell petit laboratori en una habitació fosca i vaig veure que jo estava allà dins, feia una prova, no m'agradava, la trencava, feia una altra, la trencava, investigar què es podia fer, ho anava millorant, i el dia que vaig dir aquesta imatge ja està prou bé per mi, tot i que tenia moltes deficiències per la meva falta de coneixements, em vaig donar compte que m'estava oferint la possibilitat de millorar tot el que jo pogués abans d'ensenyar-ho als altres. Era una cosa que la música no em permetia.